tots i a totes. Ja que s'apropa la Pasqua, avui us ensenyarem una recepta molt fàcil de fer. La mona de Pasqua! Sabeu l'origen de la mona de Pasqua? Antigament, els padrins regalaven als seus fillols la mona. Les mones no eren com les d'ara. Estaven fetes amb pa de pessic i ous d'usos. La base per fer la mona de Pasqua és el pa de pessic. I per farcir-la podem posar mermelada de maduixa o la que vosaltres us agradi. Per la cobertura utilitzarem xocolata. I per decorar lacasitos i gominoles. I per acabar ficarem les plomes. Ara començarem. Primer separem les capes del pa de pessic. I ara les farcim de mermelada. Em vols ajudar? Vale, què et sembla si faig la segona capa? I ara posarem la cobertura de xocolata. Posaré una mica més, dona. Fes tu mateixa. I un cop feta la cobertura, ara decorarem. I podem ficar la casita. O també gominoles. Què us sembla? Ha quedat força bé, oi? Penso que falta una mica de calor. I aquestes també. Esperem que us hagi agradat i que també ho intenteu fer a la vostra casa.